Demà, diada de Sant Jordi a Terrassa, hi haurà visites guiades cada hora a partir de les 11 del matí a l'emblemàtica obra de Lluís Moncunill, la Masia Freixa, al Parc de Sant Jordi. Durant les visites es podrà fer un repàs als orígens de l'edifici, a l'evolució històrica de l'arquitectura i als seus usos i funcions que ha tingut al llarg del temps. A l'entrada hi haurà una parada de roses de la Fundació Amat Rúmens, amb motius exclusius de la masia. Una altra activitat serà la visita comentada al roserar del Parc de Sant Jordi amb apunts històrics i botànics sobre aquest jardí. Aquestes són les principals novetats d'un Sant Jordi que, com en anys anteriors, omplirà les principals places i carrers de llibres i roses. En total hi haurà unes 270 parades repartides per tota la ciutat. La majoria es concentraran al centre i a la Rambla, a la plaça Vella, al portal de Sant Roc i al Raval. També n'hi haurà a la placeta de la Font Trobada, al carrer Font Vella i a la plaça del Doctor Robert. Més allunyades del centre, també hi haurà parades a la plaça del Progrés, a la Rambla Francesc Macià i a les avingudes Abat Mercè, Barcelona, Béjar o Jacques Coeur. A la tarda, la plaça Vella acollirà les tradicionals actuacions dels bastoners a les 7 de la tarda i l'actuació castellera de minyons i castellers a partir de les 8 del vespre. La Ràdio Municipal i Canal Terrassa Vallès han preparat una jornada especial amb motiu de la Diada de Sant Jordi. Aprofitant aquest dia, la ràdio i la tele surten al carrer. L'escenari estarà ubicat just davant l'atri de l'Ajuntament al Raval de Montserrat. El 95.2 Ràdio seguirà amb la seva programació habitual, però fent especial èmfasi en la Diada. Per això, el matinal primera hora, conduït per Francesc Novell, tindrà una durada de 2 hores, s'iniciarà a les 9 i es perllongarà fins a les 11 del matí. D'11 a 12 s'ha preparat una selecció musical especial de Sant Jordi on també hi hauran recomanacions de llibres. Després i fins les 2 del migdia, el programa especial de televisió es podrà escoltar també al 95.2 de la FM. Un any més, de 6 a 8 de la tarda, el magazín especial en directe des del Raval, presentat per Mariona Tomàs, comptarà amb diverses entrevistes d'escriptors de la ciutat. El programa de la ràdio es podrà seguir també per la televisió municipal. Pel que fa a Canal Terrassa, s'ha preparat una programació que es farà en directe des del mateix Raval. De 12 a 2 del migdia i presentat per Oriol Carreras, l'espai proposa diverses entrevistes amb diversos escriptors i música en directe, entre altres sorpreses. Aquest programa també es podrà seguir per la ràdio municipal. En aquesta edició es posa en marxa el hashtag Sant Jordi Terrassa, on es vol fer una crida a la participació de tots els terrassencs i terrassenques en els diferents programes. Les fotografies i vídeos que s'enviïn es podran veure per Canal Terrassa i al web terrassadigital.cat. A mi m'agrada més perquè jo soy Titanic que el Batman. Clar, clar, clar. Vinga, esteu contents o no? Sí, no? Els autobusos interurbans a la xarxa express.cat han transportat aquest darrer any 1,7 milions de passatgers entre les 6 primeres línies que es van posar en marxa, totes amb origen a Barcelona. Gairebé la meitat dels usuaris, 764.000, han fet servir la línia que connecta la capital catalana amb Cerdanyola i la Universitat Autònoma. Aquesta línia ha experimentat un creixement del 27% entre març del 2013 i març del 2014. Una mica menys usuaris, 636.000, ha tingut la línia de Ripollet, que en els darrers 12 mesos ha crescut un 18% en usuaris. Ja força per sota, la línia de Sabadell, amb un 73% més d'usuaris que fa un any i que en aquest temps ha transportat 134.000 viatgers. Gairebé la meitat, 68.392, han fet servir la línia de Terrassa, que també ha crescut per un 70% en nombre d'usuaris. Pel que fa a les dues línies més noves, la de la Vall del Tenes ha transportat ja més de 82.000 usuaris des que es va posar en marxa al setembre i la d'Igualada, 58.110. Recentment s'ha posat en marxa la línia Barcelona-Vilafranca, de la qual encara no se n'ha fet pública cap data de viatgers. La xarxa busexpress.cat preveu 40 línies a tot Catalunya, la meitat a les comarques de Barcelona. De moment només en funcionen 8 i aquest mes entrarà en servei la novena, que connecta Tarragona amb Valls. La mitjana d'ús de les línies en funcionament és de 30 viatgers per trajecte. Els vehicles 100% elèctrics no han de pagar les zones blaves de Sant Cugat.
Aquest és només un dels descomptes a què es poden acollir els vehicles que utilitzen energies menys contaminants. Aquest incentiu també es busca a través de l'impost de circulació. Els vehicles 100% elèctrics estalvien fins al 75% d'aquesta taxa. Els híbrids, que també utilitzen bateries, o bé gas natural o gasos liquats, pagaran només el 50% d'aquest impost. I els vehicles de gasoil o benzina amb baixes emissions gaudiran d'una reducció del 25%. Intentar influir en que la mobilitat es faci per mitjans el menys contaminants possibles, doncs és un objectiu de ciutat. La manera no és entrar-hi per prohibicions, sinó entrar-hi precisament estimulant aquesta cosa a base de beneficis. A la ciutat hi ha diversos punts de recàrrega de bateries com aquest i properament en tindrà també de gas liquat. El Gremi de Professionals de la Imatge de Catalunya ha donat 1.000 litres de xampú a Creu Roja perquè siguin distribuïts entre les famílies que ho necessitin. Aquests establiments van organitzar durant el Nadal la seva habitual campanya solidària. En aquesta 7a edició, la iniciativa s'anomenava Xampú Solidari i consistia en recollir un euro de la clientela i amb aquests diners s'han comprat 1.000 ampolles d'aquest article per a la higiene personal. Hem fet una campanya on el nostre objectiu era entregar a la Creu Roja per a la seva distribució 1.000 ampolles de xampú, xampú solidari, que va ser la campanya que s'ha fet aquest any. Agrair al Gremi d'Imatge l'esforç que han fet i la coordinació per fer aquesta donació, i bueno, que és un producte més que, a part de distribuir aliments, també distribuïm tot el tema d'higiene. En la campanya Xampú Solidari hi han col·laborat 26 establiments de perruqueria i estètica de la comarca, 22 de Terrassa. Aquest dijous s'ha tancat la setmana de la lluita per una Terrassa sense transgènics i per la sobirania alimentària. Ho han fet amb una concentració i una posterior marxa pels carrers del centre de la ciutat que ha acabat davant l'Ajuntament. Allà han reivindicat que Terrassa es declari ciutat lliure de transgènics. La plataforma organitzadora vol dur aquesta qüestió al ple del consistori finals d'any. Els manifestants han denunciat els perills que poden provocar els transgènics. El principal perill que tenen és que s'introdueix un gen a la naturalesa i encara que s'han fet estudis sobre què pot passar, aquests estudis, a part de que són molt cars, només el tenen les mateixes empreses. Llavors el que passa és que hi ha una controvèrsia amb què no sabem què pot passar. Llavors això pot ser un perill per la nostra salut perquè no sabem l'efecte que pot tenir a la salut. Els assistents han alertat dels interessos econòmics a escala internacional que amaga la manipulació de les llavors i el seu monopoli. Per als membres de la plataforma hi ha dos grans problemes. El primer, que no prenem consciència sobre la nostra vida, tant a nivell polític com econòmic, també a nivell alimentari. No decidim, no ens preocupem del que mengem i no coneixem. I l'altre és que hi ha un monopoli. Hi ha un monopoli, hi ha una patent de la vida. Aquestes empreses han patentat la vida, han patentat certes llavors i certs organismes modificats genèticament, i això el que fa és un gran monopoli en què no pots, o l'agricultura convencional no pot treballar sense aquestes empreses. D'aquesta manera es posa punt final a una setmana molt reivindicativa pel que fa a la sobirania alimentària. Quinze punts on el Terrassa està obligat a no ensopegar en cap partit si encara vol aspirar al play-off d'ascens, llocs que ara mateix estan a 5 punts després de l'última derrota a casa contra el Cornellà. Aquest dimecres, diada de Sant Jordi, es juga el gruix dels partits d'aquesta 34a jornada, la disputa de la fase final espanyola de la Copa de les Regions UEFA aquest passat cap de setmana ha obligat a endarrerir-la. El conjunt de Miqui Carrillo visita el Sant Boià a partir de les 7 de la tarda. Una victòria del Terrassa, combinada amb una derrota de l'Escó que rep el líder, la Muntanyesa, podria tornar a escurçar les distàncies respecte a les places de promoció.
Per visitar el Sant Boià, Carrilló no podrà comptar amb Bataniró lesionat ni Carles Montoro sancionat. El partit a Sant Boi serà el primer dels quatre que disputarà el Terrassa en només 11 dies. Diumenge l'equip rep el Gavà. La jornada festiva de l'1 de maig visita el Castelldefels i el diumenge 4 s'enfrontarà l'Europa a l'Olímpic. Quatre partits que determinaran les opcions del conjunt de Carrilló que acabarà el campionat visitant el Cerdanyola l'11 de maig. De fruita i mantega, de nata i trufa o de xocolata. La Setmana Santa ha omplert de nou les pastisseries de Terrassa de mones de Pasqua. Molts terrassencs han estat previsors i han decidit reservar-les o comprar-les amb algun dia d'antelació. És per això que aquest diumenge hi ha hagut un degoteig constant de gent a les diverses pastisseries de la ciutat. Aquest any els preus s'han mantingut. El quilo de la mona artesana val uns 35 euros i el cost de les figures de xocolata oscil·la entre els 30 i els 60 euros. De moment nosaltres estem molt contents, vull dir, el tema de lo que és figura de xocolata està sortint molt, també és molt personalitzat, vull dir, venen els clients i volen personatges determinats i nosaltres li elaborem, inclús avui, el dia d'avui, estan venint persones i dius si es poden fer algun personatge, que clar, s'ha vengut molt els que estan en més sortida i clar, ens demanen si pot ser i nosaltres doncs, li estem encara elaborant, vull dir que la gent està buscant això, vull dir, poder vindre i portar-se el que vol, no el que hi ha estipulat en estoc a la botiga. Un any més, els personatges de sèries infantils han estat els més reclamats per a les figures de xocolata i fins i tot s'han pogut demanar la carta. Per les nenes ha sortit molt la Elsa Frozen, les dues germanes, l'Anna i la Elsa. Els nens, bueno, els jugadors de, com sempre, de futbol, es tocava a Barça, Madrid, el Neymar hem fet, el Messi també, però sobretot Neymar, saps? El Cristiano i el Bale. Superada la Setmana Santa, a les pastisseries encara els espera feina aquests dies fins al 23 d'abril i al Pa de Sant Jordi. El barri de les Arenes ha viscut la processó més multitudinària de la Setmana Santa terrassenca aquest dijous al vespre. Per quart any consecutiu, la processó de l'Encuentro ha plegat centenars de persones als voltants de la parròquia de Santa Maria de les Arenes. En aquesta quarta edició ha crescut el nombre de passos que han sortit als carrers, passant de 2 a 3. A la tradicional Virgen de les Angústies de Nueva Cartella s'han sumat al renovat pas de Casa de Priego, emulant la imatge més emblemàtica d'aquesta població cordobesa, el Nazareno, i l'estrena del Cautivo de la Germandat de Santa Maria de les Arenes, creada l'any 2013. En total, més de 200 persones, entre costaleros, natzarens, infants, dones i músics, han acompanyat els tres passos. Abans d'arribar a mitjanit, el bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses, ha beneït els assistents a la processó de Dijous Sant. No podemos rehuir la mirada del hermano que sufre, la mirada del hermano necesitado, la mirada del que lo está pasando mal. Todos lo pasamos mal en la vida. El obispo también, os lo puedo asegurar. Todos tenemos momentos de problemas, de sufrimiento y de dolor. Todos. Pero seguramente hay algunos hermanos que en las circunstancias actuales lo están pasando especialmente mal. Pues no son ajenos a nosotros, son hermanos, hijos de María, salvados por Jesús. La processó ha comptat amb l'organització de la parròquia, l'Associació de Veïns, la Casa Priego de Còrdoba i la Casa Sociocultural de Nueva Cartella. Els carrers del centre, propers a la catedral, han tornat a viure aquest divendres la celebració del Via Crucis. És un dels actes més marcats al calendari catòlic i més representatius de la Setmana Santa. Aquesta, però, és una tradició que fa 8 anys va recuperar el bisbat de Terrassa després de molt de temps sense veure's a la nostra ciutat. És un dels dies importants, juntament amb el Dijous Sant i, sobretot, demà, dissabte a la nit, amb la Vetlla Pasqual, amb la Resurrecció. I és important també aquí a Terrassa perquè fa 8 anys que hem recuperat el Via Crucis pels carrers. I a més de la imatge del Sant Crist, surt també la imatge de la Pietat, de la Mare de Déu, la qual cosa fa que congregui molta gent que vagi seguint també aquest pas. El Via Crucis ha seguit un recorregut d'una hora i mitja per la Font Vella, el carrer Cardaire, Sant Pere, el Raval de Montserrat, el carrer Unió i el Major. Gràcies a un sistema de megafonia instal·lat en tots aquests carrers, els fidels han pogut escoltar les oracions de les 14 estacions, que recorden els moments finals de la vida de Jesús i entonar els cants corresponents.
Aquest recorregut per fora de la catedral es va recuperar l'any 2007 i està organitzat per la confraria del Sant Crist de la Catedral de Terrassa.